Happy birthday to you. Happy birthday, dear Clara. Happy birthday to you. Moltes gràcies, mare, no m'esperava aquesta festa. 18 anys són pas cada dia, i això s'ha de celebrar com Déu mana. Em fa molta il·lusió fer 18 anys. Has pensat quina carrera faràs? Encara no ho tinc clar. A veure, has d'anar pensant-ho. A més, has de triar una carrera que t'agradi però que et puguis guanyar bé la vida. Bé, alguna cosa que m'agradi, al cap i a la fi no tots són els diners. Els diners són el més important. Anem a celebrar, anem a celebrar. Però el papa ja no hi és. I el trobo a faltar. Mira, fa 2 anys hauríem celebrat el 25è aniversari de casats. Però no estem tristes. No. Anem a celebrar. D'acord. Per molts anys! Ai, la copa. Vaig a buscar una altra. Mira què he trobat. Sis cordes i... Què vol dir això? Mira, és molt estrany, això. Doncs alguna cosa de significar. Ho va escriure el papa, no? Sí, és la seva lletra. Per què 6 cordes? I què volia dir-me? Mira, deixa'm encabullar-te. I aquest és el meu regal d'aniversari. No calia. Sí. Un àlbum de fotografies. M'encanta. Ai, mira. Te'n recordes A la Rambla. No, a la platja. A la platja amb el pa aquest, sí, és veritat. Ostres, sí, és veritat. I mira, aquí jugant a la pilota. Sí. I aquesta sóc jo. Devia tenir 18 anys. Com tu ara. És guapeta. I aquesta? Te'n recordes d'aquesta? Deixa-me-la. És el papa, no? I saps una cosa? Aquesta va ser, només tenir 6 anys o 7, la primera foto que vas fer a televisió. Crec que me'n recordo una mica. Sí, també era a la platja, aquí al mar. Què passa? Sembla que hi hagi alguna cosa escrita, però... No
es veu bé, No es veu gaire. Continuem fent una miqueta així de xafardeig. Carnaval. Ets una monja. Això ja és el súmum, eh? Ai, que bonic. Te'n recordes de la filla de la Carme? Sí, em sembla que sí. Me la trobar l'altre dia, em va donar records per tu. Ai, mira, que simpàtica. Clara, al fons, mira quin vaixell tan xulo. Sí, és molt maco. Al teu pare li encantaven els velers. Ha de ser una experiència engrescadora, fer un viatge en vaixell. Tant, i tant, i tant. Però com ho fan quan no bufa el vent? Sempre hi ha un motor per si el vent és fluixet, o no n'hi ha gaire, o no n'hi ha gens. Però el pitjor de tot és marejar-se. Es passa tan malament. Però saps una cosa? Hi ha un remei. Agafar el timó. El teu pare, parlant de velers, sempre deia: tensa bé les cordes, que si no, no sonarà. Esclar, si no tens bé les cordes, la vela no està ben posada i no serveix per res. El que no acabo d'entendre és perquè deia no sonarà. Podria dir no avançarà o... Sí, tens raó. Jo mai ho he acabat d'entendre. No. Un tresor de margarida. I això... Sembla com una gincana. Sí, però fixa-t'hi, no està acabada. Falta el final. Però de quin tresor parla? I aquesta margarida qui era? No ho sé. Ja els que el teu pare tenia coses molt rares. Vaig cap allà, eh? Estic feta un mar de dubtes. Estic feta un mar de dubtes. Com estàs? Com et trobo a faltar? Et noto molt preocupada. Què et passa? Tinc molts dubtes, papa.
sé què fer. Hi ha dos camins a seguir, però m'haig de decidir per un. És normal, filla. Jo, a la teva edat, tenia moltíssims dubtes. I si m'equivoco? Jo vaig ser advocat i m'agrada moltíssim la meva feina. Però saps què? A mi m'hagués agradat ser capità de barco i navegar per aquestes aigües. No vull que passin 20 anys i que m'hagi de penedir de res. Aparta la por, aparta el que diran. I saps què? Llança-t'hi. Papa? Papa? Papa, on ets? Ja ho tinc clar. Ja ho tinc decidit. Gràcies. Au, vinga, mon amor, obre els teus ulls i amor, puja a la barca amb el teu bagatge i recorda que la vida és teva. Sis cordes i un tresor, la Margarida ho porta al cor. Ostres, clar.
data. 25 d'abril 2019, 25 aniversari de casament. Per amb mi. Ja sóc a l'Òscar, me'l donen a mi, esclar. No, però no.